La Falla de la Vega continua aire amb el concurs de teatre i representa l'obra Còmplices d'Isabel Clara Simó. L'actor d'esta comissió, Pau Ibáñez, es va encarregar de posar en escena este monòleg. Es tracta d'una confessió del protagonista Miquel, presoner i culpable per maltratar la seva dona. Ibáñez conta a Cullera TV com ha preparat l'obra. La història és bàsicament el testimoni de Miquel. És un xic que està tancat en la càrcel per algo que ha passat en la dona. Ell és culpable, però es sent innocent. Entonces, a través del seu punt de vista, intenta defensar-se i fer un poquet partíceps de la seva situació i de la seva actitud als espectadors. Bàsicament és això, una reflexió sobre el maltractament de les dones. És la primera vegada que en el concurs es representa un monòleg, la qual cosa suposa tot un risc. El protagonista s'ha trobat amb dificultats a les quals s'ha hagut de fer front en solitari. Molta paciència, realment és ficar-se dia i nit i ahí estar repassant i repassant. Avui el concurs ha continuat amb la posada en escena de la Falla a Plaça Alboraia amb l'obra La meua dona és el llanterner. Les representacions es reprendran dilluns amb Bebé a càrrec del grup de teatre de la Falla Passeig Mercat i dimarts 25 la Falla Xúquer escenificarà Taxi. Va destruir. Va fer mal. Ja veus, tan dolça, tan poqueta, massa, tan flama. I va destruir ella.